tots, estem aquí amb el president de l'Associació del Pessebre Vivent de la Pobla de Montornès, el senyor Alfred, en el qual tenim el gust de fer-li una petita entrevista perquè ens pugui explicar en què consisteix i les labors que més o menys fan ells. Bon dia, senyor Alfred. Bon dia a tothom. Vale. Ens podries fer una miqueta d'història de com va néixer la idea de fer el pessebre vivent aquí al poble? La idea va néixer ara ja fa 47 anys aproximadament, de la mà precisament de l'Associació Amics de Montornès. L'associació estava creada i van considerar que era possible fer un pessebre vivent. I una sèrie d'homes amb molta empenta, com podien ser el Jordi Moran Clanxer, també hi havia l'Aleix Morera, i una altra sèrie de personatges van pensar que podrien donar una empenta a fer aquest pessebre. A partir del 1976, en concret, es van fer les primeres representacions del pessebre, bastant diferents a com les fem ara, pel lloc on ocupaven, que era pràcticament el bosquet de dalt, el que és l'ermita, era un lloc més reduït que l'actual, i a mesura que van anar passant els anys, es va poder fer i enxamplar tot el que més o menys ara coneixem, el que és l'actual pessebre. Els Amics de Montornès van decidir, l'any 2010, després de 35 anys de representacions per part d'ells, que creia que ja era el moment de donar alternatives. Amb això, l'Ajuntament d'aquella època va considerar que tenia que agafar-ho perquè si no es perdia, no és que es vagi a fer una transició massa, com te diria jo, massa efectiva d'una forma ordenada, sinó que es va tallar i després ho va haver d'agafar l'Ajuntament. I l'Ajuntament ho va fer dos anys de transició, va fer les representacions del pessebre, és a dir, l'organització i les representacions. A partir d'aquí van considerar que tenia que néixer una nova associació perquè pogués entomar aquesta responsabilitat i pogués endur a terme el seguiment de fer les representacions del pessebre. I així va ser. El 2013 va néixer l'Associació del Pessebre Vivent de la Pobla de Montornès, en el qual van formar una sèrie de personatges i continuaven la majoria de les persones que feien el pessebre, lògicament el van continuar fent, i dins de la Junta som 11 membres en els quals ens anem renovant periòdicament. I hem arribat fins aquí, de moment. Només hi ha hagut un any que, degut a la famosa pandèmia del Covid-19, que no es va poder fer la representació. La resta d'anys, des que va començar fins avui, cada any, hi ha hagut representacions del pessebre. Carai, molt bé. I diguem-ne, dintre de Catalunya, en el rànquing, per dir-ho així, crec que estem en molt bona posició, no? A veure, això jo diria que és molt complicat parlar de rànquings i parlar de números uns i de números dosos, etcètera, etcètera. A veure, nosaltres som un pessebre més de lo que és la Federació de Pessebres Vivents de Catalunya, en la qual té 43 pessebres, si no m'equivoco, potser en té algun més perquè sempre n'hi ha algun que s'hi afegeix, i a veure, hi ha pessebres que són inclús més antics que els nostres, n'hi ha pessebres que enguany han celebrat el seu 50è aniversari. N'hi ha alguns altres que són molt més espectaculars, en aquest cas no formen part de la federació, com és el de Corbera de Llobregat, que és un pessebre molt espectacular, que entren mils i mils i mils de visitants, i està bé, és diferent als nostres, però està bé. A veure, a nivell de rànquing no crec que sigui aquesta la paraula que s'hauria d'emplear, senzillament formem part d'una associació, d'una sèrie de pessebres que tots més o menys tenim les nostres virtuts i també lògicament algun defecte. Ah, molt bé, molt bé. I si algú vol, algun ciutadà del nostre poble o volgués, de qualsevol, volgués entrar a formar part del pessebre vivent, quines serien les característiques o... A veure, no hi ha cap problema. Tothom pot formar part del que és el grup o l'associació del pessebre vivent. Nosaltres, cada any, quan arriba més o menys octubre, més o menys, o novembre,
publicitem, el que qui vulgui apuntar per formar part d'aquest pessebre, per poder fer el pessebre, que vingui un dia determinat, en un lloc determinat, que ja ho exposem, i llavors aquesta persona s'apunta, i a partir d'aquells moments doncs, bueno, se li adjudicarà doncs, com a figurant o com un altre personatge que correspongui a les necessitats del pessebre. No hi ha cap problema, està obert a tothom, i durant l'any està obert a que tothom que vulgui pujar, ajudar-nos a fer millores, arreglar, arranjar coses, doncs també estem disposats a que vingui tothom sense cap mena de problema. Tenim una pàgina web, tenim telèfons, en aquest cas de moment el de contacte és el meu, i la pàgina web ja fa 3-4 anys que està oberta. Abans perteneixia com una branca de l'Ajuntament de la Pobla, ara és una pàgina web pròpia nostra amb tota la informació, amb tot el que fem, amb les fotografies, en fi, amb tota la història del que ha sigut aquest pessebre. Ah, molt bé. I bé, vull dir, pot informar-se allí i davant de qualsevol dubte ens pot trucar i li aclarirem perfectament pues, els dubtes que hi pugui haver. La pàgina web que s'ha trobat. Pessebre Vivent Poble de Montornès, i a partir d'aquí trobarà ja tot l'historial. I si entres per mig de la pàgina de la Federació de Pessebres Vivents de Catalunya, també et rematarà no solament el nostre, sinó a tots els pessebres. I per tant podràs anar clicant i podràs veure. És el mateix que actualment comprar les entrades. Actualment les entrades, el 95% les estem venent online. Llavors tu entres en alguna pàgina d'aquestes, busques comprar, trobaràs allí totes les pàgines aquestes i podràs sense cap tipus de problema de poder comprar el dia, el passi que et vagi millor, en fi, totes les facilitats que es puguin donar. Molt bé. I la roba com ho feu? Perquè clar, per buscar una roba que sigui temàtica... La roba nosaltres la vam heredar a comprar, diguem-ho clar, als antics, a l'antiga associació dels Amics de Montornès, una part. També hi ha persones que la roba és seva, és pròpia. Llavors aquestes persones doncs, l'únic que fan és portar-se-la de casa, se la posen, se l'enduen a casa, se la renten i se la queden. Els que és de l'associació, el que fem és, els hi donem aquesta roba, ells l'utilitzen, quan acaba la temporada la renten i ens la tornen. És una condició sine qua non, el que si no ens tornes la roba, difícilment podràs gaudir de poder anar al mes de setembre, que és quan fem fins avui les sortides a Port Aventura, perquè si no sempre queda que aquell encara no ens ha tornat la roba. Però bé, bueno, tenim una miqueta aquest sistema i més o menys ens funciona. Bueno, i en quant a la decoració de la... Bueno, perquè aquí això porta molta feina. La decoració de lo que és l'ermita per poder fer el pessebre vivent i tot això. En quant de temps i com us organitzeu? A veure, els preparatius, bueno, més o menys tot el muntatge és pràcticament cada any és el mateix. I aquests preparatius per poder-ho fer, normalment ens hi posem un mes i mig abans. Un mes i mig abans, venim... Déu-n'hi-do, quina feinada! Un dia, al cap de setmana, un grup de persones, els que puguin, voluntàriament, i comencem a preparar-ho. I durant tot aquest període de temps és el que anem acabant d'adequar els quadres al que els hi fa falta. És a dir, hi ha una sèrie de quadres que són fixos i durant tot l'any estan aquí, com pot ser, per exemple, la cova, i senzillament és tal com és, i l'únic que se li posa és una bala de palla perquè s'hi pugui sentar la Mare de Déu. Llavors hi ha la caseta de Nazaret, que és el llim i els fusters, que bé, també l'únic encabat s'ha d'agafar és baixar tots els estris i posar-los allí i donar la sensació que ja és una fusteria. I igual podem dir amb la caseta de llim fa cagar el tio la canalla, etc, etc. Els que porten més feina, que és hem de tapar una sèrie d'àrees i una sèrie de coses i posar una sèrie de cortinatges, etc, etc, doncs això ens hi hem de posar, com he dit abans, aproximadament un mes abans, per tot l'intríngulis que porta, com pujar els carros, etc, etc. Vale. I a més la qüestió dels animals portals també deu ser una bona feinada, eh? A part que m'imagino que els deveu de trobar o buscar. Bueno, nosaltres tenim tres grups d'animals. Tenim el ruc, que en tenim dos. Un el tenim durant tot el període que fem el pessebre, el tenim aquí baix amb un corral que tenim. Llavors en tenim un altre que el porta un figurant i cada dia, quan hi ha pessebre, ell el puja i el baixa, que és seu. Molt bé. Després tenim les ovelles, que un pastor que ens ve prop de Bonastre
en, bueno, es lloga unes quantes ovelles per poder fer tot el que és la representació dels pastors i poder doncs, donar-li vida a aquest quadre en concret. Aquestes ovelles estan aquí des d'un dia o dos abans de que comença el pessebre fins que acaba. Per exemple, acabarem el dia 8, doncs el dia 9, mirarà de baixar-les a buscar i se les torna a endur. I per últim, l'altra família d'animals que tenim són les gallines, les oques i els coloms, sobretot els coloms de la pau que treuen els àngels, sí. Que ens ve d'una altra àrea, això, d'un noi que ens el cedeix des de la riera. Ah, bueno, viu aquí, però ell ho té allà com una mica de granja. Uh-huh. I cada dia, el que fem, cada dia representació, ho anem a buscar i l'endemà al dematí els hi tornem. I així, de moment, ens ho anem combinant amb el tema animals. Ah, molt bé. I de cara a l'Ajuntament, us facilita les coses? Teniu alguna petita queixa? No, no. De cara a l'Ajuntament, la relació és correcta. L'únic que sí que podem dir és que abans potser les circumstàncies en general canvien i abans teníem una mica més de facilitat en poder obtenir o tindre coses i ara has de fer tot una sèrie de formularis més burocràtics, diguem-ho així, per poder tenir o disposar del que també ens deix. Vull dir que no és que no ens ho deixi o no ens ho faciliti, però has de fer tota una sèrie de passos que abans només aixecant el telèfon o parlant amb un, doncs ho teníem. Però bé, a part d'això, doncs la relació és correcta. Uh-huh. I a més ens ajuda amb subvencions i per tant no ens podem queixar. Bueno, pues perfecte, està bé que l'Ajuntament pues, també que faciliti les coses i ajudi, perquè en definitiva això és un bé comú per tot el poble i ajuda a que el poble sigui més conegut. O sigui que molt bé, voleu afegir alguna cosa o us agradaria explicar alguna cosa que potser se m'ha escapat a mi? Bueno, pues jo l'únic que diria és que la millor, el pessebre que tenim actualment, és un pessebre que, com acabo de dir, quasi que té 50 anys de vida, que els diàlegs, la música i el que es comenta és de l'època dels anys 70 i a la millor en algun moment potser tocarà posar-lo al dia, potser tocarà renovar-lo, potser tocarà doncs, que es, entre cometes, que es modernisi una mica i a la millor tindrà un diàleg més actualitzat. Però bé, si de moment la gent està més que contenta amb la manera que es diu i amb les músiques que hi ha i la manera que es fa la representació, doncs nosaltres seguirem tal com està. Feu algun tipus de propaganda de que feu aquesta activitat? Sí. A part de la pàgina, doneu a conèixer amb altres ajuntaments? Sí. No, nosaltres tenim, a veure, posem una sèrie de petits spots al Diari Tarragona, al Més Tarragona, enguany amb una empresa de distribució de flyers de Barcelona ens les ha posat a 10 o 12 llocs emblemàtics de Barcelona, el flyer, com pot ser el Palau de Música i altres llocs, ah, en el qual bé. Allí quan hi va la gent pot trobar el nostre flyer. Molt bé. I altres revistes de caire doncs, comarcal, provincial, pues sí, allí ens publicitem i I allí és on més o menys ens donem a conèixer part de la pàgina web. No, és que això està molt bé, perquè torno a dir que creiem que per ajudar el poble a que pugi més, a que sigui més coneguda i que en tenim més visitants, les activitats que vosaltres feu, la veritat que són molt, molt, molt bones i molt adients. O sigui que per part nostra ho agraïus aquesta bona voluntat que teniu de cada any, que no és fàcil, i que, en fi, ja ens veurem l'any que ve, si Déu vol. Esperem. Vale? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els espectadors per haver-nos donat aquest xic de minuts i explicar-vos a través del president en què consisteix una mica el funcionament entre bambalines, que a vegades aquestes coses no se saben, no? I la feinada que ells tenen i la bona voluntat i la bona predisposició que tenen a poder-ho fer. Moltíssimes gràcies. Fins una altra.